Avui parlem de llegums, una de les famílies d'aliments que, juntament amb els tubercles i els cereals, conformen la base de la piràmide alimentària, és a dir, la família dels farinacis. En el cas dels llegums, ja ho sabem, són més difícils de coure, veieu? Així seques poden tardar entre 45 minuts, una hora. I ja gairebé no té ningú temps de bullir-les a casa. Però això és una excusa per deixar de menjar-les? Veiem quines opcions trobem amb el lleurigen. Exactament igual que la seva cosina la patata o que el seu cosí el blat, el llegum és molt ric en hidrats de carboni, és a dir, en energia que ens arriba ràpid després de la digestió. Però també és molt ric en un altre nutrient molt interessant, que són les proteïnes, sobretot per a aquelles persones que no en poden menjar de natura animal o que, per una opció personal, trien ser vegetarians. Per tots aquests, sempre combineu un llegum amb un cereal. Així prendreu proteïna completa des del punt de vista simplement vegetal. Però encara que ja fa una bona colla d'anys que coneixem els llegums en conserva, els clàssics en pot de vidre, d'un temps cap ací sí que és cert que ens hem trobat amb moltes més variants i en aquest cas els d'ametller origen no porten ni conservants ni colorants de cap mena. Per què? Perquè es couen directament al buit, són productes de cinquena gamma i per tant la pasteurització associada en aquesta cocció ja li dona la vida útil suficient. Per tant, en aquest cas, ni conservants ni colorants. Amb aquests avui nosaltres farem... Escudella plus marca. Sí, escudella plus marca. Com tots sabeu, l'escudella és un plat super tradicional on es fan servir els aliments més humils. Per què? Doncs perquè quan va ser creat no n'hi havia tota aquesta abundància que tenim avui dia per conformar-la. Aquesta és la base del nostre plat d'avui. Fixeu-vos, per comptes de fer servir ossos que tenen una llarga cocció i fan un brou absolutament llarg, tranquil, no, avui ho farem amb les mateixes carns, la mateixa composició, però carns que es couen en un momentet que, no us enganyeu, també hi deixen el sabor. Fixeu-vos, tenim per una banda pit de pollastre per comptes de carcanades, per una altra mandonguilles per comptes de fer servir ossos de vedella o de porc. També tenim els cigrons, que com que ja són cuits i ja hem passat aquests 50 minuts de cocció, ens donen la clau per poder mantenir tots els ingredients exactament igual que en una escudella, però per coure en 10 minuts? Posem-nos-hi. Comencem per les verdures. Pelarem el celerí. Costa una miqueta, sí, però després dona molt rendiment quan el tallem en daus. Després pelem les pastanagues. També les tallem en dauets més aviat petits perquè tardin menys en ser cuits. El porro, ja ho sabeu, ben peladet i després en discs que siguin més o més gruixuts. Això sí, primer daurarem aquestes verdures una miqueta amb oli d'oliva per potenciar els seus sucres. Les rostirem i seran més saboroses i tardaran menys de coure. Podem afegir els cigrons directament tal com van. Fixeu-vos el midó, com els deixen presos. Però a la que posem l'aigua, de seguida comencen a diluir el seu midó en el brou de cocció. A partir d'aquí el posem al punt de sal i afegim els galets, que començaran a ser cuits ja amb aquest sabor de verdures i de llegum. Mentrestant, tallarem el pit de pollastre ben primet perquè tardi molt poc en ser cuit. Ja l'hi podem posar gairebé. I després, les mandonguilles. No us enganyeu, no necessiten ser fregides primer ni necessiten altes temperatures. Si els coeu amb ull tranquil com aquest, quedaran perfectament rodones i més tendres per dins. Ja hi té tots els elements. Només ens falta saber com donar-li una miqueta d'intenció. N'hi ha que els agrada més una miqueta de pernil salat, n'hi ha que fins i tot un punt de sagí, però nosaltres avui anem a retre homenatge a la tradició posant, bo i així, un tall de botifarra negra al plat. Ja és cuita, només fa falta escalfar-la. Per tant, ja la hi tenim. I al damunt, la nostra fantàstica escudella plus marca. Fixeu-vos, quina textura. Amb la pilota, els galets ben cuits, el brou és amorós i s'enganxa als llavis perquè té el midó dels nostres cigrons i així ens queda una escudella que en menys de 10 minuts podem tenir absolutament acabada. Ara bé, si podem fer una escudella en 10 minuts, imagineu-vos les possibilitats de treballar amb llegums que ja són cuits. Avui us proposem una cuixa de pollastre amb saltat de cigrons i mango, una crema de carbassa amb mongeta ronyó o fins i tot un salpicó, si em permeteu, de llenties amb mango i amb botifarra d'ou, una altra de les grans botifarres catalanes. Ja ho sabeu, tant al nostre canal YouTube Ametller Origen com a través dels nostres newsletters anireu tenint tota aquesta informació perquè us alimenteu com Déu mana.